Jo visc al Raval i a part vaig créixer en un barri amb unes característiques semblants a Mataró, amb un percentatge d'emigració molt, molt alt, amb famílies amb un capital sociocultural doncs, de vegades molt baix i per exemple, a casa meva no hi havia llibres, els únics llibres que hi havia eren els meus, no? Els que em van anar comprant conforme em vaig anar fent gran, i per això la conec de primera mà la importància de tenir accés a la literatura en àmbits que potser no són el familiar. No? Tenia un gran palau construït al cim d'una muntanya, fet amb pedres del color del foc i de l'or. És una manera de relacionar-te amb el bebé d'una altra forma, és una manera que et vegin com a mare també, que ensenya coses, que et pot mostrar doncs això, la lectura, etc., el joc, no? I també és... Bueno, és una manera de passar una estona tranquil·la, que cuidar nens no? pot ser cansat i és molt físic, molta estona. A mi em sembla un espai molt necessari i de fet ja m'hauria agradat tenir-lo a mi quan estava criant, no? Que jo tinc els meus fills, ja són adolescents, però quan eren bebès, doncs potser tenir un espai, no per deixar els nens i marxar, sinó un espai per anar-hi, estar amb altres mares, parlar de les coses que ens preocupen, crec que és importantíssim, és vital, no? Sobretot quan ets una persona que ha fet un viatge migratori, que potser no tens el suport doncs, de la família, de les amigues, no? Que no tens tanta xarxa com tindries en el teu lloc d'origen, poder trobar un grup de suport doncs, és molt, molt important. Sí, hi ha hagut un moment molt bonic quan hem tret un dels llibres que és bilingüe en castellà i en àrab, i una de les mares que no parla castellà, que no parla català, quan l'ha vist ha reconegut una de les cançons que ella cantava quan era petita i com se li ha il·luminat la cara, no? I hem pogut posar-la en un CD perquè la teníem i l'ha cantat. I és una manera de compartir, no? Nosaltres els expliquem contes nostres com el Teo, per exemple, no? Que són clàssics aquí, i també esperem que elles ens expliquin els contes dels seus llocs d'origen i que puguem fer aquest intercanvi, no? I després també el primer moment que un dels bebès, una nena molt petitona, potser, jo sé, 6 o 7 mesos, va agafar el conte, no? I el va obrir bé, no? Va obrir-lo com s'obre, no? En la direcció que s'obre, amb molt de compte. Va ser, bueno, aquests moments que he viscut amb els meus fills i que és molt, molt, molt bonic de presenciar-lo.